Aquests dies s'han enllestit bona part dels casals d'estiu. A Reus, pràcticament mig miler de nens i nenes han pogut gaudir d'aquestes activitats de lleure gràcies a les ajudes públiques gestionades des de la Regidoria de Serveis Socials. Avui ens acompanya la seva regidora, Montserrat Vilella. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Regidora, a la ciutat podríem dir que hi ha hagut alguna criatura, algun nen, alguna nena, que no hagi pogut gaudir dels casals d'estiu per la situació econòmica de la seva família? Nosaltres en tinguem coneixement, no. Totes aquelles persones que s'han adreçat o que nosaltres coneixem des de serveis socials que volien fer aquesta activitat o que nosaltres els hi hem proposat, ho han pogut fer independentment de que la família pogués costejar els costos que tenen els casals d'estiu. Quines són les ajudes que es poden destinar durant l'estiu a la canalla per poder fer les diferents activitats? Hi ha diferents modalitats. Nosaltres fem uns casals que es diuen Convivo l'estiu, que han aplegat gairebé 200 nens i que van molt en relació amb les activitats dels programes que ja portem durant l'hivern als serveis socials. Hi van aquests nens, però també hi van altres nens dels barris on es fan aquests casals. Però després també hi ha altres infants que viuen en altres llocs de la ciutat i per tant, doncs nosaltres el que fem és subvencionar l'activitat del casal al casal que tenen més proper. I això han sigut més de 100 nens. I per altra banda, hi ha una part molt important que són aquells infants que van a casals adaptats, que aquí no són tants, però sí que ens agrada remarcar per la importància que té per aquests infants. Han sigut 53, si no recordo malament, infants que han pogut gaudir d'aquests casals, que van a casals que fan les entitats per nens amb trastorns de l'espectre autista o altres trastorns del neurodesenvolupament. Això vol dir que són infants amb una afectació important de la seva condició de trastorn de l'espectre autista i que, evidentment, tots els infants han patit durant aquesta època de pandèmia i aquests cursos, que aquest encara ha sigut doncs, molt, molt especial, no? Però aquests especialment ho pateixen doblement, perquè ells ja tenen les seves dificultats pròpies, les dificultats als canvis, les dificultats a la socialització, i per tant, el que hem procurat aquest estiu és que poguessin gaudir del màxim de setmanes possibles i per tant els hi hem rebaixat moltíssim el cost que hagués de pagar la família per poder-hi anar. I la veritat és que ha tingut una acceptació fantàstica. També les entitats agrair tant a Aspercamp com a Supera't doncs, l'organització dels casals, perquè són casals molt adaptats a les seves necessitats, oberts a altres infants, als germans, o també oberts a altres infants perquè es pugui fer aquestes activitats integrades, però sobretot que puguin atendre les necessitats específiques per aquests infants en concret. Portem, aquest setembre farà un any i mig de pandèmia. Això vol dir que moltes famílies acusen ja aquests 18 mesos, alguns amb dificultats importants en l'àmbit econòmic. Tot això cal sumar-hi, abans ho dèiem, increments del preu de la llum aquest estiu de forma desmesurada, també complicacions a l'hora de poder trobar habitatge. S'han acostat més persones als serveis socials aquest estiu que, per exemple, l'any 2020, evidentment que el 2019 dono per sentat que sí, però hi ha hagut un increment de casos d'aquest 2021? Sí, la veritat és que quan vam tenir l'augment important de famílies que no havien vingut a serveis socials i van venir, l'augment més gran va ser l'any passat, el 2020. Però sí que és veritat que en aquest 2021 es mantenen el nombre de persones que venen a buscar ajuda a serveis socials, però sobretot aquestes persones que venen amb necessitats molt cronificades i més greus. I justament, malauradament, avui obríeu amb dues notícies que reflexen molt les dificultats que acabaran passant les famílies que tenen problemes econòmics, perquè hi ha molt de dificultat, és el problema més important que ens trobem a nivell de serveis socials, que ens venen a dir que no poden pagar el lloguer o que no poden trobar un lloguer adequat. I per l'altra banda, doncs, el manteniment tant de les despeses de la llum, en aquest cas, o dels subministraments bàsics, com també la compra d'aliments. Però això és important que tinguem en compte que sí, no? Les dades de l'epidèmia, no? D'aquesta cinquena onada, doncs van remetent i va millorant, ens anem acostumant, a nivell mèdic s'han establert moltes mesures per poder fer front a aquest virus que malauradament encara hi és, però hem de tenir molt present que a nivell social està tenint un impacte sostingut sobre moltes famílies i realment
es manté durant el temps. És a dir, moltes famílies que l'any passat van acudir als serveis socials perquè no se'n podien sortir per elles mateixes, continuen trucant a la porta de serveis socials. I per tant això és important que no ho oblidem, perquè si no podríem pensar que si l'epidèmia millora, si el comerç doncs, pot tornar a tenir, no?, o tot el que és l'activitat econòmica es va obrint, pot semblar que aquelles famílies ja no tenen les necessitats. I això no és així. I per tant, com a societat, hem de ser molt conscients que segueix havent-hi moltes famílies que segueixen tenint necessitats importantíssimes per mantenir les condicions bàsiques. I això impacta sobre tota la família, no només pel fet de pagar la llum, impacta en la qüestió emocional de com viuen aquestes famílies i també impacta en els infants. Per això és tan important també que puguem fer aquestes activitats d'estiu una mica per retornar aquella tranquil·litat i aquell benestar emocional que necessiten els infants per desenvolupar-se. Reus està preparant, de fet, un equipament que ha de ser important per lluitar també en aquest aspecte, i aquest dimecres precisament s'ha obert el procés de licitació del contracte del servei d'alimentació d'aquest nou equipament, que és el Centre Social del Roser, reservat a empreses, en aquest cas, d'inserció sociolaboral. Ara mateix ho veiem en aquest proper reportatge. Aquest dimarts s'ha obert el termini de presentació d'ofertes del servei d'alimentació del Centre Social El Roser. El contracte compta amb un pressupost de 420.000 euros anuals i crearà 16 nous llocs de treball, 10 dels quals estan destinats a persones en situació o risc d'exclusió social. La tasca consistirà a proporcionar un servei de menjador i d'entrega d'aliments temporal a persones que necessiten ajuda per a la subsistència o no poden fer front al cost dels àpats diaris. Segons l'Ajuntament de Reus, les instal·lacions i l'estructura prevista permetrà elaborar 240 àpats al dia, que els usuaris podran menjar al mateix centre, emportar-se o rebre directament al domicili. A més, es disposarà d'un servei de cafeteria obert a tota la ciutadania, amb la idea d'integrar el Centre Social El Roser amb el seu entorn més proper. L'autorització d'ús d'aquestes instal·lacions està subjecte al pagament d'un cànon de 1.500 euros anuals. Un procés que s'ha iniciat aquest mes d'agost, que acabarà al setembre, i tot plegat, regidora, ha de permetre al gener obrir aquest centre social al Roser. Molt breument, perquè estem ja fora de temps, però per què ha de servir aquest equipament? Aquest equipament ha de servir per atendre aquelles necessitats immediates de les persones, tant d'alimentació com d'allotjament. Per tant, anem a atendre aquella franja de la població més vulnerable, que té aquella necessitat que no pot cobrir en aquell moment, però també és un centre que el que permet és fer-ho amb dignitat, d'una forma molt més adequada al segle XXI, molt més integrada, perquè permetrà que la cafeteria hi pugui anar qualsevol a fer un cafè, com la persona que li hem de pagar l'àpat des de serveis socials, i a més ens permetrà fer de trampolí, fer de possibilitadors de que les persones que estan en una situació desafavorida, que han perdut la feina, ara el que dèiem, els que van perdre la feina l'any passat i que no la troben, nosaltres els donarem oportunitats de tornar a entrar en el mercat laboral. Per això dèiem que aquesta licitació es fa amb empreses d'inserció, que hi haurà la possibilitat de que 10 persones amb diferents graus d'horaris, hi haurà mitja jornada, jornades complertes, però hi haurà la possibilitat de que persones que feia molt temps i tenen molta dificultat de trobar feina puguin tornar a entrar en el mercat laboral, en aquest cas i aquí de forma temporal, però després per poder anar a l'empresa ordinària. Per tant, fem l'atenció, però també possibilitarem que aquestes persones surtin del que són les ajudes socials i es puguin valer per elles mateixes, tenir una feina i puguin abastir les seves necessitats. Aquest centre social arrencarà ja, diguéssim, amb el paquet complet de serveis? Hi ha alguna evolució prevista per als propers anys? Hi ha una evolució inicial, i és que, com veiem ara, la licitació és per tota la part d'alimentació, que és el que s'engegarà a primers d'any, si tot va bé, perquè entenem que les qüestions i els tràmits administratius a vegades doncs, ens compliquen la vida, i aquí ens ha passat. Aquest centre el volíem haver obert fa temps, però doncs, és més complicat sempre del que voldríem. Però tot i així, el que volem fer és obrir primer la part d'alimentació i després, en uns mesos poquets, obrir la part d'allotjament. I a més, ara, al mes de setembre ja, abans que es puguin doncs, fer totes aquestes licitacions, el que sí que farem és que el personal dels serveis socials que ha d'anar a la part administrativa ja de seguida que pugui s'hi traslladarà. De seguida que hi hagi el mobiliari posat i tot a punt, doncs farem primer el setembre el personal de l'Ajuntament, el gener la part d'alimentació
i uns mesos després, poquets, la part d'allotjament. És Montserrat Vilella, la regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Reus. Gràcies per ser amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I si m'ho permeteu, un segon, un record molt especial a l'amic i activista social, el Xavier Nogués, que ens va deixar ara fa uns dies i que entenc que com a presidenta del Consell de la Discapacitat és bo que li pugui fer un record i un homenatge de tota la feina que ha fet i que doncs, tots els que tenim responsabilitat en aquest àmbit intentarem que en el llarg d'aquest temps pugui complir els seus somnis. Que la seva feina no es perdi.